Moltes vegades parlem de que tal persona s'ha mullat, tal altra persona s'ha mig mullat, però jo realment emocionat us dic que em sento autènticament orgullós de ser president de Solidaritat perquè tenim gent que s'ha mullat d'una manera brutal. Abans ho he dit, ho tornaré a dir. No hi ha més gent present avui de Cerdanyola del Vallès, per exemple, perquè en aquest dia estan de servei de guàrdia per impedir un desnonament a la ciutat de Cerdanyola del Vallès. Diuen que els intel·lectuals donen suport a les causes polítiques després de que tinguin èxit, la qual cosa augura un passatge pel desert en aquelles forces que volen dir la veritat, que es mullen i que no tenen pèls a la llengua. A nosaltres a Solidaritat moltes vegades ens hem sentit absolutament incompresos, absolutament marginats. Jo voldria dir una petita anècdota del dia d'avui. No sé, Núria, si m'estic allargant massa, però voldria fer un petit esment al que em va passar divendres passat. Jo, com a membre del Parlament de Catalunya, diputat electe, se'm va impedir el pas en un acte públic a la ciutat de Girona. Se'm va impedir el pas policies nacionals que parlaven i obraven en nom de la Casa Real. Això és una situació absolutament indigna. He hagut d'esperar 6 dies per saber algun tipus de reacció per part d'aquella institució en la qual treballo, que és el Parlament de Catalunya. Que aquí tenim també destacats treballadors del Parlament de Catalunya aquí presents entre nosaltres. És una situació inimaginable en una democràcia normal. Avui, els que haureu pogut veure El Punt, el diari principal de Girona, haureu vist un titular, crec que és a la pàgina 5 o a la 7, és igual, que parla de que el Parlament de Catalunya actua pel tema del príncipe de Girona. És a dir, no ens poden esmentar ni amb un collons de titular, tio. És que no ens poden admetre ni esmentar ni que parlen. És el Parlament el que està vetat. Independència! Independència!